Bona tarda. I en primer lloc, moltes gràcies doncs, per ser aquí avui amb nosaltres, per acompanyar-nos a aquest concert que fem tradicionalment dins la Diada de Sant Jordi i enguany, precisament amb el mateix dia que es cau avui, dia de Sant Jordi, que ha començat molt bé, ara està una mica núvol, ha caigut quatre gotes, en tot cas estem tranquils perquè no és culpa nostra, i segurament quan acabem el concert ens haurà de sortir la bonança. Bé, la coral de Ginesta, doncs aquí recordada, com a anfitrions, doncs comencem aquest concert interpretant tres cançons i després donem pas a la coral convidada avui que ens ve de les Terres de Lleida, que estem molt contents que estiguin aquí, en tot cas quan surtin ja us els presentaré. Els tres temes que cantarem, el primer és la cançó de Joan Manuel Serrat, Paraules d'amor, molt coneguda per tots, i que sempre diu el mateix, que qui tingui ganes de cantar al públic pot cantar doncs, tranquil·lament, que per això es tracta no? d'escoltar-nos, però també si us ve un gust, doncs podeu cantar. La segona serà la peça que estrenem avui, un espiritual negre, Dit Riba, també un clàssic dins aquest món dels espirituals, perquè quan comenceu a sentir, almenys algú us sonarà. I acabarem amb la nostra intervenció solitària amb una altra peça de casa nostra, en aquest cas una cançó emblemàtica del Raimon, El vent, reivindicativa en el seu moment i reivindicativa dels moments que estem actualment. Doncs bé, amb aquests tres temes ens fem aquest concert que espero que us agradi i de nou agraïm la vostra presència.
ja som aquí, monstres de mar, amb gust de ferro. Pare, no tingueu por, digueu que no, que jo us espero. Thank you.
se ha de volver a pisar. Caminante, no hay camino si no estemos en la mano. Gracias.
i la poesia és molt lluny d'aquí. La va musicar fa pocs anys doncs, un compositor jove que promet en les seves composicions, que es diu David Esté. Que es lliure com el teu cor dels teus.
Bé, ara em tornaré a dirigir, perquè canto també amb nosaltres que tinc un sort. Que, bueno, que la sort és això, poder avançar, poder fer camí, que eren els missatges de les altres cançons, poder anar molt lluny d'aquí, més lluny encara, i bé, que tot sigui camí, doncs, de pau, d'harmonia, d'unió, i això també és un signe que s'ha trobat. Doncs bé, em giraré també canteu amb vosaltres, que tinguem això. La següent és molt en famosi, que bé, que està destinant a les populars,
i que tots coneixem la versió dels Esquirols. Però ara, no fa gaire, potser cosa d'un mes, vam fer una trobada a Lleida, Lleida Canta l'Oli. Aquestos Lleida Canta doncs, organitza una coral que és molt nombrosa i de gent jove també, dels Maristes, Montserrat. I llavors, doncs bé, hem fet doncs, canta el, Lleida Canta al Pirineu, Lleida Canta al Tricentenari, Lleida Canta a la Seu Vella, Lleida Canta sota els ponts, perquè tenim molts ponts a Lleida, quan vingueu doncs ja els visitarem. Eh? I bé, doncs aquesta vegada tocava cantar l'oli. També vam anar un any al Castell del Remei a cantar el vi, també. I llavors doncs, el director va fer una miqueta de versió d'aquesta cançó també, perquè la cantéssim tots. Llavors, doncs, si us sona el volem pa amb oli, doncs també ens podem posar carn de fer. Per primer, a mi noies, si vols. Ai, noia, si vols de mi, sí, sí, si vols venir a ballar, aquesta meridiana, que ara van a trucar, van a trucar, van a trucar. I tindrà millor venir, no, no, venir a l'hora que us té, que anà a ballar i venir. Què? Jo ara no sé, ara no sé, ara no sé. Un dia me la mirava,
sempre, a part de compartir amb en Bobby, doncs, abans, us vam compartir una estona de cantar plegats. I aleshores, avui mateix, com que també és una diada assenyalada, diada de Sant Jordi, què hi ha de tradició per Sant Jordi? Què ha passat avui? O... Eh? Tinc un regalet? Doncs avui acabarem amb una altra rosa. Tots les dues corals. Ja que hem vingut a treballar el dia de Sant Jordi, doncs tindrem tots una mica de regalet doncs, per recordar aquesta diada especial, sobretot els de Lleida. Tots a nivell individual tenim un també de col·lectiu per recordar
convidada aquest vespre, i per tant, si teniu president, presidenta... Fusionem monàrquica. O sou república... La representant de gerent, la que cobra... Molt bé, doncs... doncs això, ens arribarà aquí un obsequi de record. Good.
Sí.